I a l'Aia Ràdio, és a dir, quan podem sintonitzar al Laia Ràdio? Espero que no siga 3 mesos abans de les eleccions, perquè aleshores pensarem que igual és un acte electoral. I el Laia Ràdio, que has dit, segurament fem el que fem, pensareu el que penseu, això és indiscutible. N'hi ha una qüestió evident, i és que s'ha plantejat fer un espai, que n'hi ha que fer una intervenció. Estem en connectat els tècnics de les antenes per confirmar que és possible. Per tant, lo imminent serà preparar l'expedient per a que quan abans estigui a l'edifici poder prestar el servei. Jo vaig a dir que com a mínim estem igual en les mateixes ganes que vosaltres, però bueno, després cada un que faci les consideracions que vulgui.